Per anar a la Fageda de la Grabolosa, prendrem la C37 en direcció cap a Olot. Sortirem a Sant Andreu de la Bola, on prendrem una pista que va cap a Cabrera. I a poc més de 2 quilòmetres veurem una desviació que ens portarà cap als pàrquings de la Fageda. Un pic allà i ben deixats els cotxes, veurem que en el punt on s'acaba la pista comença un camí, el qual haurem d'agafar. Aquest s'endinsa cap a la Boscúria i va tirant amunt. A la poca estona, a l'esquerra del camí, veurem la reproducció d'una carbonera. Al seu costat hi ha un retol que ens explica com es feia el carbó i la dura feina dels homes de la muntanya. Seguim el camí tot admirant la natura. Estem dins d'un bosc força variat. En trobem molts tipus d'arbres i arbusts, com roures, faig, boix grèvol i les boixeres que de mica en mica van desapareixent per culpa de l'espècie invasora de l'oruga del boix. Poc més amunt trobarem un arbre caigut sobre el camí, el qual haurem de saltar, i allà mateix un pont que travessa el torrent de la Grabolosa. El camí tota l'estona és de pujada, però està bastant ben arreglat, amb troncs que fan de graons. Però el més preciós és observar els vells arbres que trobem per tota la ruta. Sense donar-nos compte, ja hem arribat a l'ermita de Sant Nazari. Aquesta ermita ja és esmenada en un testament de Bernat de Perafita a l'any 1382 i durant els segles XVII i XVIII albergava ermitans, els quals recaptaven per ella. A l'any 1721 es va refer l'edificació, quedant una part com a hostatge i l'altra com a capella. També entre els anys 2002 i 2015 es va restaurar, quedant així tal i com la veiem ara. Un pic sortim de l'ermita, continuarem el camí i deixarem una pista que ens surt per la dreta per continuar per un corriol que enfila en forta pujada. Un pic som dalt, planegem uns metres, fins que de sobte el camí baixa i ja comencem a entrar a la preciosa Fageda de la Grabolosa. Ens trobem envoltats d'una boscúria majestuosa, tota plena de faigs centenaris, alguns de més de 300 anys i 40 metres d'alçada. Tres d'ells són declarats com a arbres monumentals. En aquest entorn, la poetessa de Torelló, Maria Font, es va inspirar per fer un preciós vers que trobarem en un retol del camí i que diu així. La Fageda de la Grabolosa. Bosc encisat i impregnat de misteri, o temple de serena majestat, que ens embolcalles de sagrat silenci, faig o fantasmes tocats d'encanteri d'un paisatge embruixat. Com balustres estàtiques de marbre, els troncs s'eleven cel amunt austers. Són mans fervents les branques que en l'airança sostenen el verd tàlam que et cobreix. Que les divinitats, faunes o bruixes, defensin sempre aquest temple sagrat, sobre del qual rellisquen les centúries, perquè no sigui mai profanat, a fi de que de generacions futures venerin aquests arbres seculars. Així sentia la Maria, la Grabolosa. Ella hi va viure pràcticament al costat durant molts anys, però malauradament ens va deixar l'any 2015, quan encara no feia un mes de la presentació del seu últim llibre. Ara, el que ens toca a tots és seguir el seu missatge. Vetllem per aquesta Fageda i per tot el medi natural. Així, els nostres descendents ho podran gaudir igual que nosaltres. Un pic vist a la Fageda, ja només ens queda que tornar sobre les nostres passes cap al cotxe. I esperant que us hagi agradat, fins a la propera. Ep,
Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog, es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.